A la capella de Sant Corneli s'ha organitzat l'exposició de serralleria entre l'ofici i l'art, que ha estat un recull de les obres d'Antoni Valls, un manyà i serraller cardedeuenc. El Pep Valls, del seu fill, ha organitzat l'exposició per homenatjar la figura del seu pare. L'exposició de Sant Corneli és pues, un recull de peces que ha fet durant tota la seva vida, que les tenia en un magatzem, i jo un dia vaig dir, això s'ha de mostrar al poble, simplement. Perquè, clar, vull dir, el meu pare és gran, i què he de fer? Si un dia es mora, què fer? Un homenatge quan s'ha mort? Pues no, que ho disfruti, i ja està. L'exposició s'ha estat organitzant durant 6 mesos i és un recull de més de 35 anys de dedicació a la forja i a la serralleria, amb obres dedicades a diverses entitats i organitzacions del municipi, i fins i tot creacions que decoren els carrers de Cardedeu. Les obres són, hi ha moltes peces aquí que són de cases particulars ja, que els hi han deixat, perquè són peces que ha fet, ja et dic, per cases particulars i per motius particulars, no? Llavors també hi ha moltes peces que s'han fet doncs, per associacions de, com l'Agrupació Sardanista, Iglésies, l'Ermita de Sant Hilari, etc. L'acte s'ha organitzat amb la col·laboració de l'Ajuntament de Cardedeu.